d'uns gossos imprescindibles, dels gossos Pigall. Tenim el primer gos ensinistrat a Catalunya. Per parlar de tot això tenim a Margarita Macías, ella és la directora de l'IDDT, Assistent Dogs, l'Escola de Gossos d'Assistència, l'Alba Morancho, és teleoperadora a la Fundació Decava Integralia, i l'esteu veient, també tenim a l'Obi, el gos de l'Alba. Molt bon dia, benvingudes al Albert Primera. Bon dia. Hola, bon dia. Alba, està a gust l'Obi? Sí, ara sí, està aquí descansant al meu costat. Ara mateix està tranquil, però està de servei. Sí, està tranquil perquè porta l'arnès. Quan porta l'arnès és perquè ella està treballant i sap que ha d'estar així perquè li he dit jo. Per tant, aquesta és una, és potser una de les diferències quan veiem un gos Pigall. Si el veiem amb l'arnès... Sí, quan porten arnès és que ells estan treballant i estan pendents de la persona que estan guiant. Aleshores no s'han de tocar perquè ells no es distreguin i donin més seguretat a la persona que el porta. Margarita, l'Obi és ja un referent, ara podem dir que és un gos històric. Home, jo crec que sí, és un gos històric perquè és el primer que s'ha entregat a Catalunya juntament amb l'Associació de Discapacitat Visual de Catalunya, BV2B3, i IDDT Assistent Dogs, i la veritat és que sí, és un referent, ara ja sí. Expliquem com, d'entrada, com un gos passa a ser un gos d'assistència, o sigui, quin tipus de gos pot ser un gos d'assistència? Doncs bé, no tots els gossos serveixen per ser un gos d'assistència, no tots els gossos serveixen per treballar. El primer que hem de dir és que és un gos de treball, que fem una selecció molt acurada de lo que seria i per què serviria. O sigui, hi ha una selecció prèvia, hi ha un accés públic després d'ensinistrament, en accés públic en totes les zones que pugui anar qualsevol persona amb ell, restaurants, cinemes, etc. Després hi ha un ensinistrament específic i després hi ha la vinculació amb l'usuari. En el cas de l'Alba, el que hem fet ha sigut una variació de l'ensinistrament. Primer perquè nosaltres ja utilitzem un altre sistema i és que la vinculació la fem a mida que l'ensinistrament específic està en marxa, està en la fase. Aquesta és una de les diferències perquè expliquem, clar, nosaltres el podem veure els gossos d'assistència pel carrer, no coneixem la història. Abans, com estava, com s'havia de formar un gos? Quina diferència té l'Obi respecte als altres gossos que tenim, per exemple, a Catalunya? Home, diferència i diferència com a tal, la diferència que hi ha és que primer que s'ha entregat per una entitat, abans hi havia altres entitats, aquesta és una entitat diferent. El sistema d'ensinistrament ha sigut totalment diferent també, precisament perquè l'usuari, que en aquest cas és l'Alba, doncs, ha estat implicada des del primer moment amb ell. Això és diferent de com es feia abans? Abans el qui rebia el gos no participava de l'ensinistrament? No. El que es fa, i encara es fa en altres entitats, és fer la selecció, evidentment, normalment treballen de cadells. Obvi és un gos de donació, és una altra referència també, no l'hem tingut des de cadell, ha sigut un gos de donació i també tenim gossos de protectora, amb la qual cosa això ja indica que qualsevol gos pot aprendre, el que passa que hi ha una selecció. Ho hem començat a ensinistrar des que ja tenia una edat jove adulta i és una de les diferències també abismals entre altres entitats, no? I a part de tot, doncs, normalment hi havia una fase de selecció, una d'ensinistrament i després de vinculació. I l'usuari coneixia el gos després d'estar acabat, a l'ensinistrament. I per nosaltres, doncs, per l'experiència que tenim, que ja són alguns anys, doncs, hem vist que si involucrem la persona usuària, futur usuari d'aquest gos, abans de que acabi la fase d'ensinistrament, és molt més ràpid la fase de vinculació. Alba, explica'ns com va ser aquesta formació de l'Obi. No us coneixíeu, evidentment, amb ell? No. Quan va tardar? O quan veu tardar els dos a acostumar-vos l'un a l'altre? Doncs nosaltres, des del desembre de l'any passat, me'l vam presentar, i un cop a la setmana més o menys, o dos cops, doncs venia al meu entorn més proper, al que jo normalment estic quotidià, i fèiem com pràctiques perquè ell comencés a reconèixer l'espai i a mi se m'ensenyés a com donar-li l'ordre, quan donar-li l'ordre, i bueno, també conèixer una mica el caràcter i que ell també conegués la meva veu, la meva manera de caminar i de desplaçar-me. I res, doncs, hem estat uns mesos fent així com el que ha explicat la Marga, no, de vinculació, i fa un mes i mig, més o menys, que estem junts, i al principi d'estar sols, perquè clar, primer estàs com acompanyada, però després ja tu ante el peligro. Al principi és una mica dur, perquè no deixa tots els canvis, no? Sempre costen una mica, no? Clar. I adaptar-se a la família, ell a casa nostra, no? Als horaris de la meva rutina de feina, no? D'anar allà a la fundació, després anar a buscar la meva filla a l'escola, anar a fer esport, totes les coses, ell s'ha tingut que adaptar. Llavors, al principi és com una mica tot, no? I per ell imprevisible, per mi també, perquè tampoc no sabia com aniria, però ara ja estic
bueno, genial, i jo crec que ell també, ja veus que tranquil està. I... Està sí, fantàstic aquí. Ara ja sí. Molt sí, una cosa important. A veure, Margarita. Una de les diferències importants en aquest gos de l'altre és que ha tingut un fletxazo amb l'Alba. Ah, sí? O sigui, us heu enamorat, eh? Una trobada, sí, sí, totalment. No és tan fàcil. Normalment a l'usuari s'ha de fer la selecció, no tots els gossos poden treballar amb qualsevol usuari, o sigui, hem de fer el matching ben fet. I Margarita, tu em deies, no tots els gossos poden treballar amb tots els usuaris, però l'usuari també ha de ser molt important. Home, l'usuari és una part bàsica, bàsica per treballar amb el gos que tingui assignat. Si el matching del gos, o sigui, l'unitat de vinculació en aquest cas, no funciona, no solament és per part de l'usuari o per part del gos, és per part de les dues parts, no? Clar, de la unió, i és que al cap i a la fi és viure plegats. La persona ha de canviar una mica també el xip, perquè tothom es pensa que portar un gos assistència és senzill i no ho és, perquè l'adaptació al teu dia a dia canvia radicalment. I Alba, tu et sents segura anant amb l'Obi? Vas a tot arreu, pots anar a tot arreu? A tot arreu. L'Obi et fa només cas a tu, o tu ara parlaves d'aquest entorn familiar. Els gossos d'assistència reconeixen també el vostre entorn a altres persones que els puguin guiar? Sí, però tu també ensenyes a la família en quin moment es pot relacionar amb el gos, perquè és primordial que ell estigui sempre pendent de mi, per la meva seguretat. Aleshores, això també s'ensenya a la família. I a les espais de lleure o a casa, que va sense arnès, doncs tothom li pot. Però jo m'encarrego, per exemple, del menjar, dels cuidadors del gos, ho faig jo, perquè ell també em tinc com a mi de referent. Alba, deies que el moment que li poseu l'arnès, ell ja sap que està treballant. Sí, sí. En el moment en què tu li treus a casa, clar, una part que nosaltres no veiem... Sí. Què li passa a l'Obi quan es treu l'arnès? Pues és un gos normal, va buscar el nus perquè jugui amb ell, em fica la pota a la cama, es refrega les babes per tot arreu, és un gos normal i corrent. Quan li treus l'arnès, ell juga, dorm, menja com qualsevol altre gos. I Margarita, quina vida laboral tenen els gossos d'assistència? A veure, no és tota la mateixa. El gos, fins al veterinari, no ens diu que veritablement el gos no pot continuar treballant, doncs el gos està treballant. La vida operativa del gos és relativament llarga i, bueno, i aquest gos en principi ha de guiar una persona, altres gos potser tenen un treball una mica més estressant perquè treballen amb l'olfacte, com el gos d'alerta mèdica, per exemple. I clar, ja tot afecta, ja no solament exteriorment, sinó tot el tema de mucoses, etc. Un gos pot durar perfectament uns 10 anys treballant sense cap problema. Evidentment s'ha de cuidar. Clar, és un estàndard, però per no mullar-me molt, jo crec que entre 8 anys 10 seria el normal, si està en òptimes condicions, que també d'això ens hem de carregar nosaltres com a entitat. Doncs Margarita, Alba, Obi, moltes gràcies per haver vingut al Verb Primer i acostar-nos a aquesta realitat. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.